Explica que l'anorèxia és una malaltia devastadora que de fet tots tenim associada mentalment a una època de la vida, a l'adolescència. Però els experts ens estan advertint que cada vegada l'anorèxia es detecta en edats més joves, en edats que ja no es poden considerar una adolescència, són una infantesa. De fet, hem parlat amb la Lídia. La Lídia és una nena que ara mateix té 12 anys, encara que, per com parla, ara la sentireu, ningú diria, pel nivell probablement de maduresa que té, per tot el que ha hagut de reflexionar la vida. Ella es troba en la fase final del tractament, d'aquest tractament contra l'anorèxia, una anorèxia que li van detectar, atenció, quan tenia 10 anys. Ara fa un any, quan estàvem tots mig confinats, vas notar que alguna cosa anava malament, no? Que et passava alguna cosa. Què et passava? Jo, al confinament, pues, vaig començar pues, ja una mica pues, el fet de començar el símptoma. I pues, el detonant, no? El que em va fer com, pues, començar amb tot això, pues, va ser que un dia jo m'estava canviant i m'estava ficant una samarreta i el meu pare va entrar i bueno, justament pues, em va dir pues, mira que potser tindràs que fer una mica més esport, que pues, tens una mica de panxa i clar, jo va... bueno, al principi no li vaig donar molta importància però a poc va ser com més obsessiu i el fet de si no feia esport era com el fi del món. Com et senties en aquell moment? Sentia que algú no anava bé, de que jo el que estava fent doncs, no era normal, no menjar, restringir un munt d'aliments doncs, que no quadrava. Perquè jo sabia que doncs, tenia alguna cosa amb el menjar i doncs, ho vaig buscar. Vaig dir, problemes que tens amb el menjar, i vaig veure anorèxia, TCA, bulímia. Vaig dir, hòstia, al principi em va agradar, o sigui, em va agradar el fet de doncs, potser tinc una enfermetat, no? I potser doncs, puc ser diferent als altres. Tu en aquell moment no, vas adoptar unes rutines que tenien a veure amb l'esport, amb el menjar, fins i tot en fixar-te no, quantes calories tenia tot el que menjaves. Sí. Com era no, aquell moment, aquella rutina que vas començar a seguir? Pues era el fet de sempre buscar coses a internet. Perquè, per exemple, TikTok i Instagram era com sempre buscar vale, com baixar de pes o quins aliments engreixen. I al final tot això era un bucle en el meu cap de no menges això, menja l'altre, això és més saludable, no sé què. I després de menjar alguna cosa sempre em sentia culpable. I era com, pues, igual, i has menjat això, pues, ara tens que compensar-ho fent esport o movent-te una mica. Explica'm una mica què et passava a tu quan no feies esport, quan no seguies la rutina no, que tenies marcada, com et senties? T'angoixava? Sí, o sigui, m'angoixava un muntó i no parlava amb ningú. Això era el pitjor. O sigui, ara he après que el més important és parlar. Hi ha un moment que tu t'adones no, que alguna cosa no va bé i demanes ajuda. No? Com demanes ajuda? Pues vaig començar preguntant-li als meus pares el fet de per què servia el psicòleg, no? I una persona per què va al psicòleg, què fa ella? I em van dir, bueno, pues perquè tens certs problemes, i ja t'ajuden. I jo vaig dir, pues jo crec que necessito ajuda. Com vas viure aquest moment a l'escola? Tu explicaves que paties anorèxia, com ho explicaves als teus companys, si ho explicaves? En el col·le era, pues mira, jo tinc anorèxia i vaig a un centre psiquiàtric. Perquè la gent sabia que jo tenia una malaltia i que era la malalta del grup. Ho explicava per el fet de cridar l'atenció. Mires cap enrere i com veus aquests mesos que has passat, no? El meu cap diu que eren ridículs, perquè és que com pots haver deixat de menjar per un comentari del teu pare? Però és que al final, darrere de tot això hi ha un munt de coses. O sigui, darrere de tot el símptoma de fer esport, de restringir, de les autolesions, estan més coses. I també pues, necessitava la validació dels altres, el fet de que em validessin tot el que feia. I si no ho feien, pues, era com, pues, ja ho estàs fent malament, Lídia. Quina relació tens amb el teu cos ara, amb l'esport? Com estàs amb tu mateixa? Jo em sento molt segura amb mi mateixa, em sento bé i amb el meu cos igual. O sigui, és el meu cos
m'agrada i l'accepto com és i tinc la fe que sempre ho faré. David, que forta, que valenta i que conscient de tot que és la teva filla. No trobes? Sí, clar. I ha costat molt arribar fins aquí, m'imagino. Moltíssim. Però jo, quan l'he vist, quan l'he sentit, no em podia creure que tingués 12 anys. Per l'aspecte, sí, no? Però per com parla, per com ha madurat tot el que ha viscut, per tot allò que ha après, per tot allò que ha treballat interiorment... No, ha madurat. Jo crec que ha fet un màster emocional i no és la nena que, quan va començar amb 10 anys, aquesta noia de 12 anys no és la mateixa. Ha tingut una acceleració. O sigui, aquesta malaltia i el tractament a ITA li ha fet accelerar la seva maduresa i el seu creixement molt ràpid. Ella parla, i deu ser dur per tu sentir-ho, d'un comentari que una vegada li vas fer. Sí, jo no havia vist l'entrevista, l'he vist ara en directe aquí, al plató. Això no ho sabia. Sí, jo soc conscient, però ella m'ho ha dit. Ella m'ho ha dit, m'ho ha dit. No sé si t'imagines, no?, la culpabilitat, el sentiment de culpabilitat que jo puc tenir, no? Home, per un altre lloc, no és culpa teva, tu no ho vas fer, ni amb les coses, bla, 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 però al principi va ser un comentari meu, sí. Va ser un comentari teu, però probablement, si ella no hagués estat influïda per tots els inputs que rebem ja des de petits, pel control del cos, per assolir l'ideal d'un cos estàndard... És a dir, si no hi hagués uns factors socials, també aquest comentari no tindria més importància. Agraeixo les teves paraules. Però és que ella també ho diu. Sí, sí, i jo crec que és veritat. És veritat, l'anorèxia nerviosa és una malaltia molt, molt complexa i és multicausal. N'hi ha moltes causes que la provoquen, no? Les xarxes socials és una d'aquestes causes, la personalitat dels pacients d'anorèxia és una personalitat molt especial, molt rígida, els cànons de bellesa que veuen, ella ho ha dit, no? L'Instagram, el TikTok, el YouTube, és un brau de cultiu complexa, no? N'hi ha més causes. És una... com dius tu, som causes, una societat molt exigent que els demana moltes coses, molts estímuls. Els nens d'ara mateix vam néixer amb una tableta sota el braç, no? I tenen moltíssims estímuls a la seva disponibilitat en tot moment, no? I aquesta pluja d'estímuls, i ells no tenen criteri. Amb 10 anys, quin criteri pots tenir de les coses que veus a internet, no? Mònica Muñoz, psicòloga, directora del Centre de Trastorns de Conducta Alimentària ITA. Moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres. La Lídia tenia 10 anys. Doncs sí, pràcticament. 10. Sí, pràcticament. Quan... 10 o 11 anys era, sí, no?, quan va començar amb els primers símptomes. Sí, això... Terrible. És tremendo. A veure, ja, abans de la pandèmia ja veiem casos que començaven tan aviat. Però és cert que arrel de la pandèmia i arrel de totes les mesures, no?, que s'han hagut de prendre per contenir el virus, ho estem veient molt més, no? Ens estan arribant a consulta nenes, perquè són nenes, nens, ni prepúbers, no?, perquè bueno, fins i tot no fa gaire hem tractat una nena de 9 anys. No? Sí, així. Arriben a la consulta perquè en algun moment les seves famílies han estat conscients que allà estava passant alguna cosa, perquè lògicament una nena de 10 anys no va a una consulta per iniciativa pròpia. Va perquè li porta a la família quan arriba a ser conscient que allà hi ha un problema, que això tampoc deu ser fàcil. És molt difícil, Xavi. Perquè és que tu no pots pensar que la teva filla de 9, 10, 11 anys té anorèxia. Penses això? Passa amb 16, amb 17, no amb 9. Clar, tu saps que existeix una malaltia d'anorèxia, però és una cosa de la televisió, no? Que sí. Ho veus a la televisió, amb pel·lícules, amb sèries, amb telenotícies, no?, informatius, però no penses que pot passar a la teva família i no et passa pel cap que una nena de 10 anys, que va començar amb 10 11 anys, pugui passar per una cosa d'aquestes, no? En el nostre cas, com a pare, estàs
jo, la meva mare, la meva dona, com a pares, estem perduts. Al principi estàs perduts, no? Veus símptomes, no? Fan més exercicis, canvia la roba amb talles més grans, socialitza menys, però no ho entens, no? També va coincidir amb la pandèmia, el començament de la pandèmia del Covid, i no, estàs molt perdut i no entens què està passant. I ens va costar mesos adonar-nos que estava passant... Bueno, va perdre pes. Això també és un símptoma que dius... I també selecciona el menjar, això sí, això no... I llavors et vas donar compte i parles amb la meva dona, aquí passa alguna cosa rara, no? I la Lídia també ho ha dit a l'entrevista, ella també era conscient i ens va dir, necessito ajuda. Ens estaven donant compte a nosaltres 6, 4, 5 mesos després, però ella va dir, necessito ajuda. Em passa alguna cosa i no sé com controlar-ho, com fer-ho. I llavors... Mònica, has parlat de l'efecte de la pandèmia. Mm-hmm. Més que de la pandèmia, entenc que és del confinament, és a dir, sí, de nens i nenes tancades, sobretot nenes, mm-hmm, tancades a casa, que mm-hmm deixen de socialitzar amb la gent de la seva edat, mm-hmm, i de sobte amb qui socialitzen és amb allò que veuen a través de les xarxes. No? Aquest és l'efecte de la pandèmia en l'augment dels trastorns de conducta alimentària. Sí, clar. No? Assuma l'aïllament social, no? Que sabem que l'aïllament social en aquestes edats és perjudicial. Llavors, els demanem als nens, als adolescents, que s'aïllin. Han de fer-ho tot a través de la pantalla, perquè han d'estudiar, han de socialitzar a través de la pantalla, però clar, a través de la pantalla passen moltes coses, no? Per tant, estan molt exposats a molts missatges de molts tipus, no? A través de les pantalles és la imatge, no? El que més es veu. I tot això també es dona en un moment en què les famílies ho estan passant malament, alguns estan teletreballant, estan a casa treballant com poden, no? Sabem que també tenen els fills, estan els adults també pues, tenint problemes o sigui perquè han perdut la feina, sigui perquè han perdut un familiar, el pare, la mare, amb Covid. És a dir, han viscut una situació molt difícil en la que probablement s'han començat a sentir malament, però tampoc, que és una de les coses que passa habitualment amb els trastorns alimentaris, tampoc han pogut demanar ajuda, no? I dir als pares, jo no estic bé, a mi m'està passant alguna cosa, necessito que m'ajudeu. Perquè ni ho han pogut mm-hmm identificar, que és bastant habitual amb aquest tipus de trastorns, estan com molt desconnectats, no? Del que els hi passa, i en molts casos, perquè tot i que identifiquin el malestar, també els hi costa molt això d'aquesta autoexigència, no? Tan habitual i aquesta por a la reacció dels altres i a no estar a l'alçada, fa que tampoc hagin demanat al pare, a la mare, doncs això, sisplau, que no estic bé, que ajudeu-me. I també perquè tenen aquesta tendència també a preocupar-se molt pels altres, no? Per tant, si veig que el pare, la mare, estan en una mala època, per la raó que sigui, no? I de raons n'hi havia moltes durant els pitjors moments de la pandèmia, pues també s'ho han callat, no? I fins que arriba un moment que tot explota, i a vegades el trastorn alimentari és això, és una explosió de malestar que agafa aquesta forma, no? A través del menjar s'acaba posant de manifest que aquesta persona, que aquesta nena, que aquest adolescent necessita ajuda. Després d'haver passat probablement moltes hores en contacte amb les xarxes, on s'han trobat Tània què? Doncs mira, el que s'han trobat és precisament això, que en xarxes socials com Twitter, Instagram o TikTok, les persones que pateixen aquesta malaltia usen certes etiquetes com aquestes que podeu veure, són els hashtags, etiquetes, on, per exemple, ANA, que vol dir anorèxia, o aquestes sigles de IMC, índex de massa corporal, doncs bé, un estudi que han fet conjuntament la Universitat Pompeu Fabra, l'Autònoma, el Parc Taulí de Sabadell i la Fundació FITA, ha permès que amb intel·ligència artificial s'ha estudiat aquest tipus de comptes amb aquestes etiquetes i el que s'ha detectat és que els usuaris que pateixen aquesta anorèxia nerviosa queden aïllats, els algoritmes es relacionen només amb altres perfils que tenen aquesta mena d'etiquetes i, per tant, no tenen relació amb altres usuaris, diguem-ne, sans, que podrien donar-los missatges positius també per superar aquesta malaltia. L'estudi també parla dels perfils d'aquestes persones a les xarxes i el que detectem és que el 84% dels perfils analitzats són noies i alerta amb l'edat perquè la gran majoria, 6 de 10, són menors de 19 anys. Nosaltres hem pogut parlar amb Anna Freire, és investigadora i directora de l'àrea de tecnologia de la UPF Barcelona School of Management, i es deia això. Estos usuarios se agrupan en comunidades muy cerradas, pero muy aisladas del resto, y que pueden ser realmente nocivas
porque realmente en estas comunidades se dan consejos como cómete nada más que un limón al día o haz este tipo de ejercicio que te hará perder peso de una manera muy rápida, etc. Las redes sociales están potenciando esto, porque en cuanto tú empiezas a buscar determinados hashtags que estas personas utilizan para identificarse entre ellas, ¿no?, la red social te empieza a recomendar usuarios a seguir que también forman parte de estas comunidades. David, com està ara la Lídia? Està molt bé, està molt millor. Encara no ha terminat el seu tractament, encara continua anant a ITA, però d'anar 13 hores diàries durant 7 dies a la setmana a anar un parell de tardes, n'hi ha una gran diferència. Està molt millor, jo la noto molt forta, molt segura. Bueno, ho he vist a l'entrevista que es va fer fa poc temps, i està molt millor, però a nosaltres ens queda aquest patiment, no? Aquesta malaltia pot ser recurrent, o sigui, pots tornar, no? Nosaltres confiem en el treball de Mònica i d'Ita i amb la Lídia també. Nosaltres també hem après, hem rebut lliçons, també moltes lliçons, i confiem que en poc temps li puguin donar l'alta, que diuen a Ita, no? Està molt millor, gràcies a Déu. David Martínez, pare de la Lídia, Mònica Muñoz, que és psicòloga del Centre de Salut Mental ITA. Moltíssimes gràcies per haver vingut i molta sort. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé. 2 minuts per la publicitat.